No, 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 en principi la de Portaveu era per escoltar la versió tant de CGI com la de funcionari. Per tant, CGI hi ha hagut un document aplicant de 12 fots explicant els motius tant administratius com d'aquests 4 mesos que s'havia tardat en tramitar l'estat de conformitat o de disconformitat. I hi ha hagut un, també després de CGI, ha intervingut el funcionari i a partir d'aquí pues, tots els portaveus han fet preguntes. Ha començat el portaveu de Més i després el portaveu del Partit Popular. I s'han fet una sèrie de preguntes per aclarir bàsicament el tema d'aquests mails que s'han enviat. La sorpresa és que en aquests mails se deia des d'una part que s'havia tingut una reunió a dins d'intervenció i resulta que aquesta reunió no s'ha tingut. Per tant, a partir d'aquí han tingut un problema de que a partir d'aquí en aquesta reunió era quan se sospita d'aquest funcionari pot se va fer fer. Per tant, aquesta reunió tant CGI com l'interventor com que està directament lligat a l'expedient, diu que no s'ha obtingut aquesta reunió. Per tant, clar, bona part en dubte tot el mes. L'únic que ha dit el funcionari era que evidentment no s'havia seguit el procediment que s'havia de seguir, perquè tots aquests comentaris que ha deixat en un interprem, segons les seves declaracions, les havia de deixar directament en el seu cap, que era l'interventor i l'interventor directament de l'interventor. El resum que jo he pogut recollir era que hi havia unes declaracions contradictòries amb un tema que es porta a l'obra del grup, diguem-ne que ho aclaríssim per escrit, que era un tema d'un parell de paraules dels mails, que en principi s'ha xerrat de sensacions, tenien sensacions, i clar, això jo me'n preocupo molt. Sí que jo he demanat a veure, a través de la intervenció del Partit Popular, a veure si hi havia hagut intervenció directa del Valor. I ho he demanat a l'interventor, que està directament lligat al CGI, en el cap de Guia Balear de CGI i fins i tot en el funcionari. S'han negat rotundament que jo hagi tingut intervenció directa. Un altre tema que hem xerrat ha estat d'aquesta segona declaració que ha fet el funcionari del tema de la prevaricació. I li he demanat, dins el context d'aquesta declaració, a veure si, després de l'explicació que s'havia donat a la tècnica, si continuava pensant que prevaricar, que el Valdo prevaricava, donant de baixa una liquidació. I ell ha dit que donar de baix una liquidació no era prevaricar. Després de tot el que es va enxerrar. Per tant, jo, en principi, paraules no entengudes, el que ara heu entre ells ha estat un poc de sensacions. El cap de CGI, evidentment, no havia donat cap ordre en els que estem en contacte amb l'expedient de triturar, d'oblidar, de posar dins un cavall l'expedient. I s'està tramitant de la manera que s'està tramitant. Fins al dia, vull recordar que fins al 24 de juliol no caduca aquest expedient. Mentrestant, CGI m'ha donat una explicació de per què ells van estar aquests 2 mesos o 2 mesos i mig sense tramitar aquest expedient. Bàsicament per dues coses. Un, que recorda que ha dit una, perquè evidentment és una qüestió de que ells són un membre subcontratada, i com a empresa subcontratada ells tenen un guany de cada expedient que tramiten. Per tant, tenint en compte que l'expedient no caducava, el que van fer va ser prioritzar els expedients de conformitat, que són molt més ràpids de tramitar. Tenint en compte que aquest expedient no caducava. A partir d'aquí, jo crec que s'ha creat una confusió perquè
funcionari nostre no se va posar en contacte amb l'interventor i els que feien feina directament dels expedients tampoc se van posar en contacte amb el responsable de la llei balear de fer el problema. I això ens ha portat amb una desconfiança, que jo no crec que sigui mal fa, és una desconfiança de que aquí s'havien donat ordres polítiques. A Valda, hem que es deu de parlar a tots els ciutadans, sigui una empresa o no sigui una empresa, i a través d'aquesta visita se va parlar amb coneixement en el departament d'intervenció que possiblement hi havia una tramitació que s'estava fent malament i que seria nul·la de poder. I que val dir nul·la de poder, que no l'arriba de poder. A partir d'aquí, tot el mateix se va parar en marxa per tirar endavant en l'expedient, però de manera que no el tenia que arribar a cobrar. Per tant, tot això passava per tots aquests tràmits que supos que tots els portadors ho han comentat, de baixa aquesta liquidació, no com segur com se va dir a premsa que el que se donava de baixa era l'expedient. 17 de febrer, el que se va donar de baixa és la liquidació, com cada junta de govern. Cada junta de govern tenim liquidacions que se donen de baixa perquè estan doblades, etc. Per tant, bàsicament se donen de baixa perquè una liquidació no és un paper d'aquest que quan fas un escrit i dius ai, no, això se pot esqueixar. Queda gravada dins el sistema operatiu d'Ajuntament i estem enganats en el poble. Perquè se suposa que tu dius en el poble que tindràs un ingrés de 12.000 euros. Quan saps que aquesta liquidació va lligada a un acte de conformitat que no s'ha fet mai. El mateix funcionari ha dit que clar, per tramitar agilitat, se feien les liquidacions antes de firmar l'acte de conformitat. I que fins ara sempre havia anat bé, però aquesta no ha anat bé. Per tant, a partir d'aquí, jo el meu deure és no enganar a la gent i dir no, és que no entrarem mai aquests 12.000 euros d'aquesta manera. Han entrat, sí, s'ha fet de manera que sigui perfectament legal administrativament. Ho vol dir ara, perquè m'he informat. En aquell moment, vull dir, tenia molt clar que hi havia una liquidació que s'havia d'anar a la baixa, perquè estava mal tramitada. A partir d'aquí, tot és procedint. Se li ha notificat l'acte de disconformitat, el període d'al·legacions, i ara se li ha desestimat les al·legacions en aquesta empresa, i per tant, quan se li notifiqui aquesta desestimació de al·legacions, se li girarà la liquidació exactament com aquesta. Perquè tot el que ell ha al·legat se li ha desestimat. Una pregunta per ser bastant clar. Si no hagués sortit informació a la premsa, qui és continuar aquest expedient? En principi, Paco Perinyan, que és el responsable de Balears de CGI, m'haurà tornat a repetir el que va repetir la Junta de Portaveus anterior, que ells tenen molt clar dins el seu sistema els plaços, els terminis de tota la tramitació. Per tant, se l'hagués cobrat igual. Se l'hagués cobrat igual. No caducava fins, i torno a repetir, fins a dia 24, la primera de juliol. I ara com queda? Com queda? No, vull dir... A la cosa, a la cotera, per exemple, no... A veure, el funcionari va lligat en el PSM, per tant, jo entenc que el PSM ha de defensar en el seu funcionari. Però vull dir, nosaltres, jo no sé quin comentari haurà fet en el portaveu del PSM, però l'única parec que ho ha fet dins la seva onda el portaveu del grup, l'únic parec que ha fet ha estat que tant el funcionari com els funcionaris que tocaven l'expedient del CGI, que se posessin d'acord en explicar cada un la seva postura de el que la paraula política era. Vull dir, això ha estat la pregunta més... Per jo més compromesa, el tema de posar dins un correu això de política. Per tant, en principi, això és l'únic que s'ha demanat. Els altres portaveus, m'han dit que fins aquí acabava, i com a Valda, si no és que hi hagués una cosa molt urgent per part del PSM, si insistís 50.000 vegades, no se tornarà a convocar una junta de portaveus per aquest tema. I crec que ha quedat molt clar
que hi ha hagut una sèrie de disfuncions dins per cada banda, però, entre l'Ajuntament i CGI respecte a la cadena de comandament que està establerta dins l'Ajuntament i dins CGI. I aquesta disfunció ha provocat que els que estaven més baix, que tocaven els expedients, estiguessin menys informats. I a partir d'aquí s'ha creat aquesta confusió i ha duit a terme que un funcionari que en aquest moment estaríem nosaltres en un conveni pot ser pensat que hi havia o que hi havia intencions de deixar aparcat aquest expedient. A partir d'aquí. Bona tarda, senyor president. Jo crec que, sí, vull dir, no tornen com a cal una junta de portavoces, precisament, vull dir, cada partit, cada funcionari mateix, estan en una situació de fer qualsevol declaració, continuar fent declaracions sobre aquest tema, que dona per molt, perquè, vull dir, a la vista està que dona per molt d'aquest tema, però vull dir, jo m'he encarregat de gestionar un poble que estem a l'estiu, estem a punt de començar i no puc continuar aturant i amb aquesta psicosi que s'ha creat dins l'Ajuntament de qui me puc fiar, entre els funcionaris no se fien i crec que ja n'hi ha prou. No hi ha cap prova, totes són sensacions i el funcionari ha dit que va... s'havia d'haver provat el contacte amb el seu interventor i supos que l'altre lot s'havia d'haver provat el contacte amb el seu cap de Balears perquè l'explicassin amb aquest procediment. Perquè en principi ell desconeixia, tant un com els altres, desconeixien que s'havia triat l'opció de fer un acte de disconformitat. De passar de l'acte de conformitat, esperar un tren prudencial a veure si reconduïen l'opinió de l'empresa i passar a l'acte de disconformitat. Un altre tema, és que ha posat enmig una empresa que en principi no té res que amagar perquè tots els requeriments d'informació que li han donat ha sortit aquesta empresa per mig i jo sí que he de demanar disculpes com a Ajuntament per això, per posar el nom d'una empresa que sigui aquesta, sigui una altra, al mig i tractant-la com si tingués bo dins aquest ajuntament. D'acord. Perquè vol dir que em va dir que potser veia un interès en danyar les imatges de l'ajuntament. Ja fos d'un polític, d'un funcionari... Jo no li veig mal a fer això. Jo no li veig mal a fer. Me l'ha fet jo, i torno a repetir, això és el que faig jo. Jo et diria que ja me l'ha fet i jo tenia també proves que diguéssim ara farem això, ara farem allò. Que crida molt l'atenció que són dos mails de dos que estan a baix i els de dalt no han intervingut res, crida l'atenció. Però vull dir, me l'ha fet no n'hi ha hagut perquè, a més, torno a repetir i ho he repetit allà. Un dels implicats, jo fa 40 anys que el conec. Malafa no n'hi ha hagut. Vull dir, pintura un excel de cel, pintura. Jo no vull dir que no. Ara bé, tot això s'ha derivat una sèrie de coses que sí que m'ha preocupat molt i que no sé si ha sortit aquí en aquesta declaració del tema del dictamen famós que havien d'aquesta junta de portavol del 25 esperant el dictamen. Però el dictamen jo no sé per on. Però bàsicament en el Bala de Casa Pere li preocupa la responsabilitat que té de la guàrdia i custòdia dels documents públics. Hi va haver una filtració d'un acte de conformitat que, és veritat que també hi ha... es porta molt de feixament, troba que no ha de ser tan secret totes les dades tributàries. Jo ho desconec, sincerament. Jo no som tècnic en tributari. Ara bé, el que sí que és veritat és que en un diari ha sortit un acte de conformitat, que és un document que se suposa que va lligat a un expedient d'IFIO tributari, i que això és secret. Per tant, jo vull entendre que aquest dictamen anirà enfocat en la responsabilitat que té l'Ajuntament, perquè bàsicament aquesta filtració
surada, surada mirada d'esbrinar, a veure com és que ha sortit un document de l'Ajuntament, com de vegades també n'han sortit, no és la primera vegada. Val? Per tant, jo el que demanaria és això, un poc de seriositat, cada, està clar que tothom, inclòs jo, tenim filiació política, però l'Ajuntament tothom és funcionari. I me comença a preocupar aquest tema, i molt que no preocupa. Vull dir, funcionaris han de fer feina a l'Ajuntament i quan surten per la porta són de lo que vulguin. Però la informació dins l'Ajuntament és informació dins l'Ajuntament. Tant per escrit com de paraula. I això veig que no se té molt en compte i crec que haurem d'actuar. Per tant, vull entendre que el dictamen estirà enfocat de cara a lo que jo he de defensar, que és la responsabilitat de l'Ajuntament, que és la responsabilitat de tot el poble. I si el dictamen diu que s'ha de denunciar la persona... Jo això ho he dit ja un parell de vegades, no ho torno a repetir. El dictamen s'apagarà en només el poble. Que dic, clar, no el faig jo. A més, aquest dictamen l'hem encarregat... allà l'hem encarregat, s'ha encarregat a una persona que serà de reconegut prestigi, ja veureu qui és que farà el dictamen, i aquest dictamen l'he encarregat bàsicament perquè ningú pogués dir que això és una revanxa política. És a dir, ara va, com que l'han tocat, el que farà serà anar a atacar en els que l'han tocat. Dictamen d'un jurista, i aquest jurista dirà, l'Ajuntament té aquestes responsabilitats i a partir d'aquesta responsabilitat s'ha de fer això. Això ningú desconec, també. No tenc ni idea del que es farà. Ara, el que no faré és encarregar un dictamen que pagarà el poble, els seus impostos, i després deixar-ho una caixa fort. Dictamen, jo ho vaig dir, no és que ho farem públic, però sí que donem una còpia de dictamen a tots els portaveus. I a partir d'aquí, ho tirem endavant. Que crec que és un dia sants. S'ha d'esbrinar a veure de la manera que poden qui és o com s'ha filtrat aquesta documentació en els llocs. El dictamen per què no es pot fer públic? Bé, no ho sé, no tenc ni idea. Supos que ho farem arribar. De la mateixa manera que han fet arribar les altres coses, ho farem arribar. No, però com dius que no ho penses fer públic... No, perquè és una qüestió interna. Però si ho paga el poble, és una qüestió del poble. Sí, i per exemple, i sempre aquesta de Cejí no ho paga la meva butxaca ni en Pere Postet, perquè se paga amb impostos. I tota la informació que maneja Cejí no la va consultar tot. I tu pagues els teus impostos. Alguna pregunta tenés?